Marina Capdevila és originària de Falset i actualment viu a Calella de Palafrugell. Va estudiar Belles Arts a Barcelona i a la Willem de Kooning Academy de Rotterdam, on es va especialitzar en disseny gràfic. Fa 10 anys va començar a pintar murals com a hobby i ara aquesta és la seva principal ocupació, juntament amb la creació d'obra personal. Hi ha murals de Marina Capdevila a Brasil, Mèxic, Califòrnia, Nova York, Canadà, Alemanya, Itàlia i ha exposat a prestigioses galeries internacionals. Em sembla molt fort que fa anys vaig anar a fer pintura a Belles Arts i em van dir que, nena, dedica't a una altra cosa. Doncs mira, crec que malament no m'està anant. Quan era petita pintava a l'estudi del meu tiet avi, que ell era un gran pintor i un gran fotògrafo, i em passava allà a les tardes amb silenci al seu costat pintant a l'oli quadres que ara seria incapaç de pintar. Superrealistes, bodegons, i allà vaig aprendre molt la tècnica de pintar. Hola, Rita! I per això vaig decidir uns anys més tard fer Belles Arts per aprofunditzar en la pintura, però quan vaig arribar a Barcelona me van amargar bastant el primer any amb la pintura i vaig decidir deixar de dibuixar i pintar per una bona temporada. Qui són? A més, vaig descobrir tot el món del disseny gràfic, que en aquell moment a Barcelona estava com molt on fire i em vaig endinsar a tot el que era el digital, a fer vídeo, motion gràfic. Vaig endinsar aquí i vaig estar potser 6 anys treballant de dissenyadora gràfica. Hola, petites, no surtis tu. I amb una d'aquestes feines de dissenyadora gràfica, quan treballava per Inditex, el meu company de feina, que és avui en dia un gran referent de la street art, el Dulc, en aquell moment me va comentar d'anar a pintar un dia i jo sempre havia volgut pintar grafiti, el muralisme, però clar, no tenia mai la possibilitat ni coneixia amb qui anar a pintar, per tant va ser com, clar que sí, anem i a veure què passa. Llavors aquest dia va ser, hi ha un abans i un després d'aquest dia, perquè vam anar a Arc de Triomf amb un descampat, per mi era supervàndal i va ser una manera de sortir de l'estudi a pintar al carrer i una manera de que jo també tornés a agafar els pinzells que tenia molt abandonats des de la uni. I vam passar tot el dia, van vindre uns col·legues seus, vam pintar, vam xerrar, jo vaig veure tots els processos que feien servir ells a l'hora de treballar i va ser un intercanvi molt guai i vaig pensar, hòstia, això ho vull continuar fent quan pugui. I a partir d'aquí vaig començar alguns caps de setmana a tornar a repetir l'experiència i evolucionant una miqueta a poc i sobretot divertint-me cada vegada més i una mica començant a conèixer gent del grafiti, que pintaven murals de Barcelona i fent com una petita comunitat, que era molt guai. Doncs mira, us ensenyo el primer mural que vaig fer, que era el que us comentava de l'Arc de Triomf, i uau, ara ho veig super old school, quins records, molt guai, va ser un dia molt maco. Aquí tots pintant. I aquest és el segon que vaig fer, que també el vam repetir al mateix lloc a Arc de Triomf,
amb l'Odulc i el CR. I jo vaig fer la iaieta d'aquí. Fèiem murals col·laboratius i passàvem el dia. I aquesta és la meva part, la iaieta feta amb spray i algunes coses amb pinzell, així una mica més graffiti. I llavors un dels primers festivals que vam anar, que ens van invitar, va ser a València, aquí la meva part, que era un altre cop ja les àvies agafaven forma. I llavors també us vull ensenyar el primer mural gran que em va arribar de cop, va ser el d'Itàlia, de 3 plantes, i va costar molt com plantejar, no sabia com començar, però el resultat avui en dia encara és dels que estic més contenta perquè va quedar clavat al boceto que volia fer. També el primer mural que vaig fer a l'altra banda del Charco, a Miami, i que per mi hi ha un abans i un després. I vaig pintar un home que està una actitud molt de Miami, els iaios aquests que van a Florida a retirar-se. I el mural que us vull ensenyar més gran que he fet avui en dia és el de Brasil, i va ser tot un challenge perquè va ser pintar en 9 dies un edifici de 18 plantes. Només el fet de poder-la acabar va ser increïble. I treballar amb l'equip de 8 persones i... L'agafo, Ifi, què dius? Que estic en un rodatge, te truco després, vale? Sí. Sí. Te truco després. Vale. Vinga, adéu. Perdoneu, ma iaia. Haver començat a treballar amb avis també va molt influenciat que els meus avis estan molt bé i tenen 94 anys, i és que fins fa poc ma iaia anava a comprar el pa amb talons d'agulla i supermaquillada. Jo sempre que li pregunto, però quin és el teu secret per arribar als 94 anys esplèndida? Segons ella és no treballar, fer cada dia la siesta i riure molt. Jo vaig començar a dibuixar noies guapes, mones, seguint molt la tendència, i de cop un dia a mi feia tanta gràcia ma iaia que la vaig dibuixar, la vaig penjar al Facebook i a la gent li va fer molta gràcia, i llavors aquí vaig començar a dibuixar les més, amb un avi i tal, sempre amb escenes iròniques, però mai la meva intenció és ridiculitzar aquest col·lectiu, que al revés, crec que l'humor és una eina bona per visibilitzar aquest col·lectiu, que és un col·lectiu molt vulnerable, que mai és protagonista de res, no? La societat l'ha apartat, o sigui, ja no produeixen, ja no serveix, fora. Quan abans era el jefe de la tribu, el moment de saviesa, i anava a preguntar, ara, fora. Llavors és una mica una manera de tornar a donar veu a aquest col·lectiu. M'agrada dibuixar avis molt canyeros, sobretot ara fa temps que només dibuixo dones, perquè també crec que és interessant visibilitzar el paper de la dona, i sobretot de la dona gran, que ha fet moltes coses a la vida i fins ara sempre ha estat vivint una mica a la sombra del marit o apartada de la societat. I al final és una mica com m'agradaria veure'm a mi, no? Que m'imagino, hòstia, com puc arribar jo als 80 anys? Perquè jo tinc molta por a envellir malament, a emmalaltir. Llavors, per mi és una mica fer teràpia de dir que potser podem arribar als 80 anys amb els col·legues, fent una cerveseta, un còctel i a vivir la vida. Ma mare va estar els últims mesos de la seva vida en una residència geriàtrica perquè necessitava ja assistència total diària.
i jo em vaig passar moltes tardes allà i veia que aquestes institucions són llocs molt grisos. I quan estava allà acompanyant-la pensava, ostres, aquí m'agradaria fer alguna cosa pel simple fet ja quasi d'aportar color i que tinguin estímuls. I mentre estava pensant en això va aparèixer la pandèmia. I clar, aquest projecte que tenia en ment va agafar una altra magnitud, perquè durant uns mesos jo estava horroritzada de veure les notícies de que s'abandonaven els vells a les residències, tota la problemàtica que va haver, i em semblava inhumà tindre totes aquestes persones tancades en habitacions, morint-se. Va ser duríssim i vaig pensar, ostres, jo volia fer un mural per només estimular una mica els avis, però crec que ara ha arribat el moment de fer un mural per homenatjar a tot aquest col·lectiu supervulnerable que està abandonat, ningú pensa en ells i crec que s'ho mereixen. Ha sigut un procés molt llarg perquè és un projecte que m'he donat compte que no tothom ho veu amb bons ulls. Vaig començar a Falset, perquè és una residència que per logística i la paret era brutal i no sé, és el meu poble i m'hagués agradat fer-ho allà, tot i que molta gent se va implicar ajudant-me a aconseguir el sí, l'Ajuntament també hi estava d'acord. Els directors de la residència no els agradava la idea d'embrutar la paret i sobretot no els agradava el meu estil. Bones, Marina, finalment han decidit que no acaba d'encaixar en el nostre llibre d'estil i el no poder fer-ho en una lona ha estat el punt decisiu. Moltes gràcies de totes formes per haver pensat en nosaltres. Em sembla un projecte molt xulo del que m'hagués agradat formar part. Gràcies. Ifi! Hola! Xata! Què fas? Com anem? Molt bé. I tu? Escolta, Què? aquest que hi ha aquí m'agrada molt, T'agrada aquest dibuix que t'he enviat? Aquest molt. És per un mural que he de fer la setmana que ve a una residència a Girona. També està molt bé, aquests anells. Ah, bé que t'hi fixes bé amb els detallets, que els he fet unes anells. Molt bé. I al papa també li agrada, sí, no? Ah, no ho sé. Diu si t'agraden, Lluís. Diu que sí. Ah. I he dit a ton pare. I que aquesta xica que riu aquí, amb els dos ulls no oberts, una mica cruts, allò que fas, i quan rius, els ulls tots hi tens forts. Ai, m'encanta que et fixes amb tots els detallets. Molt bé. Sí. T'estimo molt, Marina, jo. Sempre ets mat, sempre. Ha sigut un procés llarg fins que hem arribat a Girona i han vist un regal. És una proposta artística per donar bona energia. Un dels grans canvis d'aquest any ha sigut vindre a viure aquí a Palafrugell perquè Barcelona m'ha expulsat una mica en tema dels lloguers i la contaminació, el turisme, i a l'estar aquí, en aquesta casa de la família de la meva parella, m'he pogut relaxar, estic molt més centrada en la feina i poder estar en contacte amb la natura, agafar la bici cada matí, anar a Calella, me dona una energia que per crear, no sé si és que m'inspira, però per treballar estic molt més a gust, calmada i centrada. Ara per fi, que ja tinc una residència on intervenir, per mi la part més important i més emocional és la de poder parlar amb els avis que estan a dins. No puc anar a un lloc i pintar el que em doni la gana i sense haver ni preguntat als veïns o no sé. Sempre faig alguna cosa relacionat amb ells, que la puguin entendre, que se la sentin seva, que l'entenguin i que parli d'alguna realitat que ells viuen. Pues jo em dic Marina Capdevila i soc pintora i muralista. Faig murals de gran format
I vull fer un mural aquí a la residència com a homenatge a tota la gent gran i en especial a vosaltres, que durant tot el confinament i el coronavirus i tot, sou la gent que potser ho ha passat més malament. Són un grup d'avis, que podríeu ser vosaltres, que s'estan abraçant i estan celebrant de dir oi, que bé, que ens podem tornar a tocar i vinga, com una mica ja ballant i tot. I quan plogui què passarà? Vull dir, la pintura no es deteriora per la pluja? És el mateix que una façana normal, la mateixa pintura, i en perfecte estat pot durar 5 anys. Que és pintura de tipus normal? Normal. De paret? De paret. Està bé. Sí, de pintor de brocha gorda. La brocha gorda, exacte, la brocha gorda. A pistola pinteu? No, a pistola, veig que aquí hi ha molts especialistes, A pistola he pintat algun per pintar el fondo, que és molt gran, amb rodillos i brocha. I hores, i hores, i hores. Podrem treure el nas per aquí quan tu pintis? Home, a mi em farà una il·lusió que treguis el braç, no el capet. Vale. Algú vol pujar a la grua? A mi sí que m'agradaria. Sí? Sí, dona, i tant. Doncs... Sí o no? Serà la primera vegada. Clar que sí. Ja farem un dia de pujar a la grua. Estic cagant, ara. Vaig cagant. Sempre que començo un mural, els dies abans sempre estic nerviosa. Perquè ho veig més gran de lo que m'havien passat amb fotos fetes amb mòbil i em cago una mica. I llavors, les altres pors que apareixen és seré capaç de plasmar exactament l'esbós que tinc en ment a la paret i també la por de he demanat suficient pintura. I a mi el que m'estressa més quan pinto un mural és el temps, perquè tu tens una setmana en què has gestionat tot el projecte, hi ha gent involucrada, o hi ha els assistents, o tota la part de gestió, la grua llogada, i clar, que comencis a pintar i no havies previst d'estar pintant un mural la setmana que fa més calor i solana de tot l'estiu. Per poder plasmar l'esbós que he fet al mural, normalment utilitzo una tècnica que és fer aleatòriament tot de marques abstractes, lletres, punts, números, un cor, un ull. Són formes que a mi em serveixen com una guia perquè després hi faig una foto molt frontal i a l'iPad hi poso l'esbós a damunt, encaixat a la paret, amb transparència. I llavors aquesta imatge és la que em serveix de guia per anar juntant tots els punts. I així és una manera que no haig d'estar amb la grua tot el rato allunyant-me del mural per veure si ho he quadrat bé o no. Marina, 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 contigo me quiero casar. ¡Un aplauso! Cógete fuerte, que subimos para arriba. ¡Vamos! ¿Qué tal? Mira, mira a todos, diles hola. Se mueren de la envidia, ¡Vamos! No puc estar més contenta d'estar fent aquest projecte amb aquesta residència perquè s'estan involucrant moltíssim no només en veure el mural, sinó que fan 1000 activitats paral·leles, estan superemocionats tots. Hi ha una il·lusió amb què participin tots els avis. Hi ha una energia general que és molt guai.
Son unes artistes totes aquí, Y esta parece como un chuches, ¿no? Ah, mira, chucherías, sí. Sí que parece chucherías. Què és el que has fet? Un monstruo. Bueno, un monstruo bueno, como tú. Una emoció quan els veus tots aquí baix, amb les cadires i tots mirant. Brutal. I clar, cada dia em canten una cançó que fan ells de la lletra. És que és increïble. Sí, és increïble lo estimulats que arriben a estar i que els hi encanta. Anna, que pintes? És per aquí? Aquí! Hola! Hola! Què et sembla? Mira, preciós. Bueno, el primer dia que ho vaig veure, no, res de preciós, Perquè jo vaig veure els gargots. Vas veure 4 ratlles. Jo dic, Déu, per això, si nosaltres també ho faríem, això. Mira. ¡Hola! ¡Qué guay! De estos. Pero qué artista Ya le he tenemos quedado la aquí. raya esta. ¡Hostia, qué guay! Estaré de blanco otra vez, claro. Pero es que son las mismas marcas que había Aquellas de ahí. allí. Y esto te pusiste aquí mirando. Va adentro por la ventana. ¡Hostia, qué fort! La M que puse, la S, la O, la Yo I. digo, cuando esté pintado, veré lo que es. Y te lo hemos tapado todo. Ha sigut molt heavy, molt emotiu. Molt emotiu veure'ls tan, no sé, tan actius, tan interessats i pues que al final jo cada dia acabava amb els ulls entre de riure, perquè fan riure molt, i a la vegada d'emoció i de peneta, i també perquè em recorden molt a ma mare, clar. I m'ha fet sortir molta cosa que tenia enterrada, però molt guai, molt. Marina, ¿estás cansada para continuar? Un poco. Es que hace mucho calor, ¿eh? Aquí en este patio. No, ¿dónde estás tú? Toca la sombra. ¿No me puedes traer algo? ¿Una Fanta de limón o algo así? ¿Y cómo te la subimos? ¿Cómo no te la dé una señora No. de allí? Yo ¿De la ventana? me bajo un poco y Sí, me... tú la bajas un poco, como no te bajes 4 metros. Com a pintora vull evolucionar. El que passa que de moment me crida això. Sí que a vegades introdueixo gent més jove al mural, però la temàtica de la gent gran encara crec que em queda connectar més. Després de tot el que ha passat la pandèmia i tal, me n'adono que realment som molt vulnerables i tots serem vells, tots serem iaios. No tengo más alegría que cuando vento su nombre. Ay, por favor, Josefa, que... no subo, me quedo en el aire. Venga, El pues. que no quiera saber que no comprueba a nadie. Venga ese culito. Tiqui, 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 tiqui. Bravo, Josefa, la más valiente.